Hola, em dic Ari, tinc 17 anys i estic estudiant un grau mitjà de mecànica. Doncs quan vaig acabar l'ESO no sabia molt bé quin camí triar, però com des de petita sempre m'ha agradat el món automobilístic, finalment vaig decidir cursar un grau mitjà de mecànica. Hola, em dic David, tinc 19 anys i estic cursant el primer any de la carrera d'infermeria. Em sento motivat amb el que estic estudiant i la veritat és que no me'n penedeixo de la meva elecció, ja que és una carrera que m'entusiasma i té moltes sortides professionals. No obstant això, també m'apassiona el món de les arts escèniques i no descarto en un futur formar-me en un grau superior d'aquest sector, ja que mai hem de deixar de costat el que ens agrada. Hola, em dic Alba, tinc 22 anys i actualment estudio un grau superior de gràfica publicitària. He pres moltes vies informatives a l'hora de formar-me en un nou estudi. Per fer el batxillerat científic em vaig informar a través dels meus professors. Per estudiar disseny em vaig assessorar al Saló de l'Ensenyament. Però, sobretot, m'he guiat pel que realment m'apassiona. Hola, em dic Xavi, tinc 24 anys i estic acabant la carrera de Biologia Ambiental. Després d'haver-me format en un batxillerat científic i en un grau superior d'animació d'activitats físiques i esportives, em veig acabant la carrera que estic cursant i treballant d'això. La veritat que ara mateix no tinc por de tancar-me portes cap a altres àmbits acadèmics i continuar formant-me en un futur. Per més informació, entra a la web de triaeducativa.gencat.cat.